La jornada de comunicació vínica, que s'incloia dins dels actes previs al Bijàs, tenia lloc aquest dijous a la tarda al Fòrum Verger Balaguer de Caixa Penedès i estava protagonitzada pel prestigiós blogger del vi, Jamie Goode. El biòleg britànic és un expert en el món del vi, però també en les noves tecnologies de la comunicació i tot l'espectre que han obert internet i les xarxes socials en aquest àmbit. Goode va parlar de com internet ha canviat la comunicació, també en el sector del vi i del cava, però la jornada va anar més enllà i el blogger va insistir en la importància de comunicar correctament en els diferents idiomes i especialment en anglès les característiques d'un vi. Per això creu que és necessària la revisió d'una persona nadiua. Per descomptat, es cometen molts errors i són visibles a internet. Per això cal que un nadiu revisi els textos que es publiquen sobre els vins en els diferents idiomes. Goode destacava que a Facebook o a Twitter no cal que siguem tan exigents, però que no poden haver-hi errors a contraetiquetes, catàlegs o pàgines web oficials com encara passa actualment. El blogger també va aprofitar la seva visita a Vilafranca per lloar els vins i caves del Penedès. Crec que el Penedès està en una època molt bona per la diversitat i la gran qualitat dels seus productes, de vins de taula, de caves. A més, hi ha una bona relació entre la qualitat i els preus. La jornada va comptar amb la intervenció de l'Andrew Ashurst de la St. Paul's English Academy, que va donar exemples de les traduccions més habituals dins del sector vitivinícola, així com de quines connotacions poden tenir les paraules si no es tradueixen correctament. Elaborar-ho, ja que elaboren el seu vi amb molta cura, també han d'elaborar, l'etiqueta també ho fan, però el que és traducció i tot això ho han d'acabar de polir-ho. És una cosa a retocar, pot ser. Sí, n'hi ha pàgines web que encara surten coses com black wine vi negre, i ho tradueixen directament, i bueno, això dona mala imatge. Ho hem d'anar retocant, això. La jornada de comunicació vínica va comptar amb la participació d'una 60 de persones.